L'alcalde Xavier Trias ha refermat la seva aposta per la creació de llocs de treball com la principal prioritat del que queda de mandat. Així ho ha assegurat el Fòrum Barcelona Tribuna, on també ha definit l'economia social com una inversió de futur. Cada cop que ajudem algú a trobar feina o que ajudem una empresa a crear un lloc de treball, ens ajuda a sortir de la crisi, però a més millorar el benestar dels nostres ciutadans. Per a Trias, en la qualitat de vida de les persones també hi juga un paper molt destacat la tecnologia. La proclamació de Barcelona com a capital europea de la innovació és, segons l'alcalde, gràcies al fet que la condició de ciutat intel·ligent va unida intrínsecament al benestar de les persones. Aquesta aposta per les noves tecnologies és una aposta transversal de la ciutat, però és sobretot una aposta per reactivar l'economia i ajudar a crear llocs de treball. Aquest fet de vincular les noves tecnologies amb la millora del benestar i la qualitat de vida de les persones és el que ens fa ser diferents i referents en aquest àmbit. En el pla econòmic, l'alcalde ha confirmat que la setmana vinent viatjarà a diverses ciutats del continent americà, com Miami, Medellín, Bogotà i Rio de Janeiro, acompanyat de representants del món econòmic i empresarial de la ciutat. L'objectiu és conèixer projectes on col·labora Barcelona, fer trobades amb alcaldes d'arreu del món i identificar oportunitats de futur en aquests països.